perquè la seva finestra s'havia fundit la farola i estava superfos. I conforme estava tan fos, diu, ai, vaig a tapar-me per a veure què passava. Vaig a tapar-me perquè, mira, estava tapant-se que això l'hem fet tots, que cantàvem els llençols i m'ho posem així per damunt del cap per a veure que no m'ofega res. El monstre és que diu, chico, mira d'on era pequeña, no? Però sí que ho fem tots. I teníem lo que és la Maria que estava allí i em va escoltar una veueta que dia... Soc el Butoni! Parlem del dimoni! Que m'emporta els xiquets que no se mengen tot i no es porten bé! I aleshores, allà conforme estava el Butoni, resulta que la Maria m'ha dit, però què passa? I clar, com ella tenia una màgia especial, va agarrar un calcetín i va fer el Butoni. Aixà! I el va agarrar. I el va agarrar al Butoni dins del calcetín. No, el Butoni estava tapant-se en l'ània. Maria, per favor. Maria, per favor. Me pots treure la fi del calcetí? Que fa una pudor que flipes, home. Trau-me la fi, per favor. I diu, però faràs algo? Diu, que no vaig a ofender res, tranquil·la, que no vaig a ofender res. I al final el va traure i el Butoni que estava per allà li va dir, i és que jo soc el Butoni, però jo ara soc bo. Eres un bo. I li va regalar un llibre per a que no tinga por a ningú dels monstres que tenien al nostre voltant. I aquest llibre se quedava el llibre de les espantacriatures.